Butxaca de Figueres, a la quarta semifinal de les comarques gironines. I bé, aquest any és una mica especial perquè fem la sisena edició i hem volgut fer créixer el concurs. I a part dels grups que tocaran, que participaran en el concurs, que són Hora de Juglar, Vianda, Bizanders i els Embolingats, després del concurs tindrem l'actuació dels Brams i per acabar la festa tindrem, acabarem amb DJs, que són els Tropical Riots. És el concurs de grups novells de les comarques gironines. És un concurs que hi participen grups joves de totes les comarques gironines. Fem quatre semifinals i d'aquestes quatre semifinals en surt un finalista de cadascuna que toquen a la gran final. Enguany serà a la Mirona de Sal el 27 de juny. I el guanyador també d'aquesta final se'n pot anar a la campada jove. Saltarem el món, saltarem un salt, amb el ritme de les mans. Com a gegants, aquesta nit serem infants, sense respostes a les pedres, les emocions, la bogeria, quan trepitja la melodia.